El programa que tot seguit veurem va ser gravat el 2009, el 21 d'agost. Aquell dia va ser l'últim en què Daniel va fer de carter. Li havia arribat la jubilació. Potser ha tardat una mica, però ja sabeu que moltes voltes les coses no es fan quan se volen, sinó quan se poden. I ara puc. Així pos l'últim dia de carter de Daniel Maza Pons. L'any 1965 era carter de Nonats l'oncle Salvador Puertolas, que per una malaltia va tindre que deixar el servei. En aquell moment, l'Ajuntament li va oferir al pare de Daniel, Pedro Maza Ráfales, l'oncle Rogelio, si volia fer-se encàrrec provisionalment mentre s'hi destinava algú. L'oncle Rogelio va acceptar i va estar 6 anys, fins que el seu fill Daniel, després d'unes oposicions, va accedir a la carteria. Va començar l'1 de gener de 1972, en una dedicació de 6 hores diàries. Cada dia anava dos voltes a l'estació, a arreplegar i a entregar el correu. La primera a les 12 del migdia, al tren que procedent de Madrid portava el correu a tots els pobles. La segunda per la tarda, quan el tren tornava de Barcelona cap a Madrid. L'any 1992, Correus va deixar de fer el servei per ferrocarril i va passar a fer la distribució per carretera, amb un furgó de Correus. El recorregut era de Saragossa a Móra d'Ebre, anada i tornada. Això fa que Daniel pugui dedicar una hora a atendre als usuaris de l'oficina, doncs aquesta hora era la que destinava a pujar i baixar de l'estació.
Anys més tard, se torna a reorganitzar el servei, aquesta volta per províncies, i portant-ho a cap una empresa privada de transport. El recorregut és Saragossa a Miquelença. El 16 de maig del 2001, després de moltes reclamacions, li concedissin la dedicació a jornada completa, al mateix temps que té que anar a arroplegar i a entregar la correspondència a Favara. I arribam a l'últim dia de treball, que són les imatges que estàu veient. Després de 37 anys de carter, Daniel se va jubilar. I des d'aquest raconet que tenim els amics de Donàs, li fem aquest record. Daniel, sempre recordarem les teues passejades pels carrers i l'atenció que sempre has tingut en tots. Mm-hmm.